Us presentem el projecte Rapnic, dins de la categoria de projectes innovadors d'intel·ligència artificial en àmbit social. Les persones amb trastorn de la parla no poden beneficiar-se de l'ús d'assistents de veu, transcriptors de veu a text o traductors, perquè la major part dels sistemes de reconeixement automàtic de la parla que hi ha al mercat no són capaços d'entendre'ls, i les úniques solucions que existeixen fins a dia d'avui són només en anglès. El projecte Rapnic pretén contribuir en què, en el domini lingüístic català, les 22.000 persones amb síndrome de Down o paràlisi cerebral puguin beneficiar-se de l'ús d'aquestes eines, com a ciutadans de ple dret, millorant així la seva autonomia i la seva qualitat de vida. Per aconseguir-ho, crearem una base de dades de parla no intel·ligible en llengua catalana mitjançant la col·laboració de 120 persones voluntàries amb síndrome de Down i paràlisi cerebral, que enregistraran la seva veu per poder així entrenar els sistemes de reconeixement de la parla. Els resultats principals del nostre projecte seran: primer, la creació d'una plataforma d'enregistrament inspirada en el projecte Eufònia de Google, però adaptada a les necessitats del projecte i integrant funcionalitats de millora de l'accessibilitat. Segon, la creació de la base de dades de parla no intel·ligible, amb un mínim de 100 hores d'enregistraments d'àudios de 120 homes i dones adults amb síndrome de Down i paràlisi cerebral amb trastorns de la parla, seleccionats per un equip de logopedes i amb la col·laboració de 6 entitats del sector de la discapacitat. Tercer, el desenvolupament d'un model d'intel·ligència artificial de reconeixement de la parla no intel·ligible en català. Quart, el desenvolupament d'un prototip que permetrà als participants gravar i carregar les seves pròpies mostres de veu per avaluar l'eficàcia de la transcripció del seu discurs. I cinquè, la publicació d'un article científic per presentar-lo a una conferència internacional de processament del llenguatge natural, proporcionant una visió general completa de les metodologies i els resultats del projecte. Esperem aconseguir el vostre reconeixement i suport per poder desenvolupar aquest projecte de futur que resoldrà un dèficit de les tecnologies actuals que augmenta l'escletxa digital de les persones amb trastorns de la parla.